de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant posarà en marxa un procés de participació perquè el veïnat de Vandellòs pugui escollir el projecte de reordenació i transformació del camp de futbol del poble. Els veïns i veïnes empadronats al nucli de Vandellòs, nascuts abans del 31 de desembre de 2008, podran escollir entre tres propostes. Per donar a conèixer aquestes propostes, el consistori ha organitzat una presentació per al dimarts 17 de setembre a les 8 de la tarda a l'Auditori del Poble. Allí es facilitarà informació sobre aquestes propostes que ha elaborat l'estudi NAM Arquitectura per encàrrec de l'Ajuntament i s'explicarà com funcionarà la votació. Els assistents podran votar quina és l'opció que més els agrada o s'adequa a les seves necessitats. Després, des del 18 de setembre fins al 25 de setembre, es podrà votar físicament a dos punts, a l'OMAC de l'Ajuntament de Vandellòs o a la Biblioteca Jaume Jardí i Gil. La informació sobre les propostes sotmeses a votació estarà exposada al vestíbul de l'Ajuntament de Vandellòs i es podrà consultar també en la pàgina web municipal. El còmput de vots es farà el 29 de setembre durant l'acte de l'homenatge a la vella pagesia en el marc de la Festa Major de Vandellòs. L'Ajuntament difondrà els resultats de la votació el dilluns 30 de setembre a través dels seus canals d'informació, com la web, les xarxes socials i les apps, i dels mitjans de comunicació municipals.